delictives a partir d'ara començarien a poder-se considerar delictes per l'ambigüitat del seu redactat i també perquè s'inclou de manera expressa algunes de les conductes més habituals, ocupar el rectorat d'una universitat o ocupar les seus bancàries per defensar el dret de l'habitatge, entre d'altres. A més, aquestes penes, les penes d'aquells delictes que ja estaven previstos, algunes d'elles s'augmenten i passen d'1 any a 3 anys, i això faria que en molts casos hi hagués presó obligatòria quan fins ara no era així. Entre d'altres coses, exigim als partits polítics que tinguin en compte les nostres denúncies a l'hora de tramitar-los, perquè, en cas contrari, no descartem convocar una onada de mobilitzacions per denunciar la reforma del Codi Penal. Hem vingut a aquesta manifestació perquè creiem que com a joves és important manifestar-nos contra això, perquè veiem que, tot i que ho venen com una reforma progressista per part del PSOE, d'Esquerra Republicana també i de Podemos, el que en realitat és un enduriment de la llei per continuar perseguint a la protesta social i a aquelles persones que lluitem. A més, en un moment on estem davant d'una nova crisi, on veiem que hi haurà noves vagues, nous períodes de lluita, on els sectors de treballadors i treballadores continuaran i sortiran a lluitar, aquesta llei és també una forma de continuar perseguint tota aquesta protesta. Perquè com més es vulgui reprimir el dret a la protesta, el dret a la dissidència, el dret a la mobilització i a la desobediència, més protestarem, més ens mobilitzarem i més desobeirem. Perquè del que es tracta precisament és de defensar i de legitimar la lluita social i la mobilització popular, precisament en un moment en què cada dia els drets col·lectius estan més amenaçats, els drets socials, els drets civils i els drets polítics. Tenim al davant crisis de gran magnitud, crisis econòmiques, socials, polítiques, democràtiques, que per la seva superació requeriran la mobilització popular, un estat permanent de mobilització de lluita al carrer. I estem davant d'una reforma del Codi Penal que el que pretén és penalitzar, perseguir i reprimir la protesta i la dissidència. Nosaltres davant d'això ens seguirem mobilitzant. I hem vingut aquí a donar suport a tots els col·lectius, moviments, sindicats i plataformes que estan disposats a lluitar en defensa d'aquests drets i contra aquesta reforma del Codi Penal. Sí, és una reforma que realment és una contrarreforma, perquè per una banda sí, s'ha derogat el delicte de sedició, però ha quedat el delicte de rebel·lió, que si ho han de fer servir, ho faran servir. Així que si torna a haver-hi un 1 d'octubre un referèndum, que no tinguin cap dubte, i el PSOE així ho ha deixat molt clar, que el règim del 78 tindrà instruments legals per fer una persecució com la que vam veure l'any 2017, 18, 19, fins avui, que tenim 4.000 persones encara que estan pendents de judici, hi ha penes de presó i de més. S'ha tret aquest delicte, aquest tipus penal, i s'ha agreujat el delicte de desordres públics en una maniobra total d'enduriment del Codi Penal per perseguir la protesta social a les portes d'una nova crisi. Això ho fa el govern progressista, el govern de PSOE i Unides Podem, que havia vingut a derogar la llei Mordassa, i acaba la legislatura i acabarà amb la llei Mordassa sense derogar, amb la llei Mordassa digital i amb aquest nou enduriment del Codi Penal. Nosaltres creiem que s'ha de impulsar un fort moviment antirepressiu contra aquesta reforma, aquest enduriment del Codi Penal, per la derogació de tots els articles liberticides que n'hi ha, i sobretot per l'amnistia de totes les persones que estan ara mateix encausades per algun tipus de causa política o per haver participat a diferents protestes socials. Nosaltres estem avui aquí perquè estem en contra de la criminalització de la protesta. Com un sindicat combatiu d'esquerres i de lluita no podem consentir que qualsevol acció, qualsevol mobilització sigui criminalitzada, que anul·lin el nostre moviment a força de multes, a força d'empresonament. Per tant, nosaltres lluitem aquí avui i amb tots els mitjans que tinguem en contra d'aquesta reforma del Codi Penal. Estem aquí avui a Barcelona a la manifestació en contra de la reforma penal perquè considerem que és un enduriment del Codi Penal que ha fet un govern que va prometre derogar la llei Mordassa, i el que ha fet és enfortir aquest Codi Penal per perseguir i reprimir la protesta social i fins i tot a les portes d'una nova crisi social, d'una pujada d'inflació i de conflictes que estem veient que a dia a dia s'estan produint, i que a Catalunya continuem
tenint més de 4.000 processats a les portes també de judicis i de processos que poden portar fins i tot penes de presó. Per això considerem que hem de lluitar i hem de reforçar el moviment antirepressiu per combatre totes aquestes lleis lliberticides, no? I per lluitar per l'amnistia i perquè totes les preses surtin al carrer. El que proposa aquesta reforma del Codi Penal és que accions que són les que fem quotidianament el Sindicat de Llogateres i tot el moviment per l'habitatge, com entrar en una oficina d'una immobiliària per reclamar un contracte nou, en un banc per reclamar una condonació del deute, aturar un desnonament, això es converteixi en delicte amb penes de presó. I per tant, el que estan volent fer amb aquesta reforma és que el moviment per l'habitatge, la defensa de drets fonamentals com és l'habitatge i molts altres es converteixin en delicte i que aturem les nostres actuacions. Cosa que no farem, perquè de fet seguirem fent-ho com ho hem fet fins ara, però evidentment no podem permetre que a partir d'ara vulguin empresonar-nos per fer el que fem cada setmana. Los pensionistas ya tenemos pensión, pero estamos luchando principalmente por los trabajadores y sabéis que estamos en la lucha saliendo a las calles y yendo donde sea. Por lo tanto, esto que agranden la ley Mordaza, porque nos quieren amordazar más, es una extensión de la ley Mordaza, no lo vamos a permitir. Nosotros hemos luchado muchos años, sangre, sudor y lágrimas, mucha gente murió por estos derechos que tenemos ahora y que nos quieren quitar. Y ahora quieren volver atrás, estamos retrocediendo y no lo vamos a permitir. Los pensionistas hemos luchado, estamos luchando y seguiremos luchando, porque la lucha es el único camino. Estem immensament preocupades perquè hi ha una pujada de penes i una tipificació de les accions bàsiques que es poden portar a terme des de l'acció sindical, com pot ser una ocupació de foment o del Departament d'Ensenyament o així quan es comença una vaga, per exemple, i s'estan plantejant penes de 3 anys, això vol dir que entrem directament a presó si s'acabés aprovant aquesta reforma, i des del moviment sindical estem eternament preocupats perquè ens coacciona directament, tot i que no es prohibeixi el dret a vaga, d'alguna manera totes les accions que aconsegueixen els objectius o les finalitats estaran penades, i això no ens ho podem permetre com a societat, perquè al final si no ens queda la capacitat que tenim de protesta, de prendre els carrers i d'accionar davant d'aquells que ens estan provocant injustícies, doncs ens quedem una mica agafats de peus i mans, i des de l'acció sindical es vol per això sigui com sigui, per poder seguir fent la nostra feina sindical, simplement és això.